És l'últim cop que ens veiem així, Pierre. No em fa res tirar-me una dona casada. Si tu fossis jo, entendries que ho he de fer. Però jo no sóc tu, saps? No sóc tu, saps? No sóc tu, saps? No sóc tu, saps? Penelop, desperta't, són les 3. La teva cara és la meva! No ho entenc, què passa? I ara què fem? On anem? Tu vés a casa meva. Què busques? La fusta de tallar. Fa 9 anys que vivim aquí, Pierre. Oh, 9 anys ja, m'han passat volant. I tu, doncs? Jo a casa teva. Estàs bé, amor? No ho intentis, tinc una lei infecta. Va, vés a pencar, has de fer d'amo. Saps quina hora és? Fa 3 quarts d'hora que t'esperem. Em sembla que no seré prou bona actriu per fer de tu, Pierre. Per començar, no parlis de tu en femení, Penelope. D'acord. És molt cansat ser tu, eh? Però què ha passat? He tingut la regla. Digui'm si en sent, senyoreta. Senyoreta? Em veu cara de senyoreta? Perdó, senyora. Sí, senyora, sí, ets la senyora Penelope. Eric? Digui. Sí, amor. Sí, petonets. Li dius amor a l'Eric? I tu li dius maca a la Penelope. On és el teu despatx? A la dreta. Perdó, ostres! Perdó. El penjoll no em queda bé? Sí. Sí, et queda molt bé. Va, que anirà bé. I tu on vas? A l'espany. Doncs és cap allà. Sí. Petonets. Vigila! Acabo de treure el cotxe del planxista! Ja n'hi ha prou, no? T'he demanat perdó! Per tant, no em toquis els ovaris. Fem papers i t'emportes el cotxe!